Les persones interessades en aprendre català ho poden fer una vegada més de forma gratuïta a través del Consorci per la Normalització Lingüística. Tota la informació la trobareu a l'agenda formativa en l'apartat de formació bàsica. Sí, enguany tornen els cursos de català promocionats i ofertats per al Consorci per la Normalització Lingüística i comencen el dia 25 de setembre ja. Per tant, les inscripcions ja estan en marxa. Les persones que es vulguin inscriure en els diferents cursos, tant des del bàsic fins al nivell C2, que és la novetat d'enguany, doncs es poden posar en contacte a la pàgina web del Consorci per la Normalització Lingüística o trucant directament. I les classes es fan tant a Castelló com a Empuria Brava? Sí, les classes es fan tant a Castelló com a Empuria Brava, depèn del nivell. El nivell més bàsic n'hi ha a Castelló i a Empuria Brava, i després les altres, també en funció del nivell i del nombre d'alumnat, es faran en un lloc i en l'altre. La novetat és d'aquest any, d'enguany al nivell de C2, és semipresencial, és en línia, és asincrònic, per tant, és la novetat que tenim aquí en el municipi d'enguany. A banda dels cursos de català, a l'apartat de formació bàsica també hi trobareu informació sobre els tallers d'alfabetització que començaran l'1 i 3 d'octubre i que són gratuïts.